i estem comprovant que el poble està ple de vida. Pel camí hem anat deixant gent que ens ha anat acompanyant en aquest viatge. Olvi, que ara està visquent fora, Amada, a qui vull recordar amb molta estima, va ser una regidora nostra i una veïna molt reconeguda del poble. Cristina, que ens va ajudar tant i va ser la meva mà dreta, però ara en este mateix moment ha decidit deixar un pas al costat. Però vull centrar-me ara en la realitat i en el present. Ara tenim un gran equip. Tenim un gran equip conformat que mantenim la il·lusió d'aquella plataforma veïnal. Encara seguim mantenint la il·lusió, però és cert que tenim moltíssima més experiència. Moltíssima més experiència de govern i de vida. Contaré amb José, qui és la meva mà dreta, i regidor en mi des del 2015. Sempre ha estat ahí, què puc dir de José? Sempre ha estat ahí. Leo, un referent polític a Vallès, tota la família, i en especial son pare, que va ser un record per a ell també, que va ser alcalde durant 8 anys, i ell ha estat en els temps més difícils, que és en l'oposició. I sense dubte, si no hagués estat ell fent aquesta oposició o en aquest moment, no hauria sigut el Nexe que ens hauria pogut ajudar a canalitzar aquest equip. Ell era com un vaixell en un oceà i crec que hem recuperat l'alcaldia i en aquest cas l'Ajuntament. Ben dir que és tot cor, entrega, passió i és una dona molt treballadora que segur que es va aportar molt en benestar, en els animals, en benestar animal, en moltes coses, en tot el que segurament que li demanem, ella estarà allí, com sempre. I Salva, que ens aportarà segurament molta experiència, molta saviesa, molta tranquil·litat i paciència. A tots ells, la meva enhorabona pel seu nomenament. Amb ells anem a encarar una legislatura que serà la de l'ajuda als nostres autònoms, empreses i aturats. Volem crear els monoxecs i crear una bolsa de treball per als nostres aturats. Serà també la legislatura de la lluita contra la despoblació, amb una bateria de mesures per afavorir que Vallès sigui un poble amb més veïns i veïnes que a la volta. Va ser la legislatura de la renovació del casc antic i dels seus carrers, que buscarà revitalitzar el casc antic i que s'ocupen i rehabiliten els seus habitatges. Donarem més importància al peató, que no vol dir que peatonalitzarem. Farem vies més segures i farem vies en plataforma única. Plantejarem també un pàrquing a l'entrada del municipi per als usuaris del bar, per a les festes i per a qualsevol event extraordinari que tinguem. Per això i per a aquests i altres projectes il·lusionants, tendís la mà, com sempre, a tots els veïns de Vallès, també als que no han comptat amb nosaltres. En mi vindrà algú que sempre ens escoltarà, perquè volem seguir sent un poble amb concòrdia, pau i tranquil·litat. Per últim, ja acabe, volia agrair a les treballadores d'aquesta casa, Amparo, Maria Amparo, sobretot a Anabel, la nostra excel·lent secretària, perquè sense elles, sense aquest equip no es podria fer res. I per últim, volia deixar les últimes paraules, agrair molt especialment per a la que per a mi és la persona sense la qual aquest Ajuntament no funcionaria, la peça clau. Una treballadora que per a mi és la mà dreta, la meva consellera, la que m'aguanta dia a dia, la que fa moure l'Ajuntament. Ella és discreta, treballadora, implicada i mai té males paraules. Moltes gràcies, Vero, sense tu res d'això seria possible. I ja per últim, m'havia deixat per al final, per a la meva dona i la família,
les meves filles, Xavi, que està així ara mateixa, perquè sé que per a ella és una angoixa i una incomoditat, però per damunt de tot jo no tinc altra aspiració que ser alcalde del poble, no tinc altra aspiració política, però sí que crec que el meu deure i la meva responsabilitat és estar així ara mateixa. No va ser una cosa de per vida, però crec que ara és el moment i crec que ara és el moment d'estar ahí. Així que moltes gràcies. Thank you.